Benvingudes a Poca Broma, un podcast del Consell de la Joventut de València. Bueno, benvinguts i benvingudes un dia més a Poca Broma. I avui tenim a una superestrella i no és Aitana. Però podria ser, em confundeixo molt en ella, fixa't. Ah, sí? D'esquena. És molt millor, com bé podreu veure. Segons les seues pròpies paraules, és actriu, cantant, agitadora de masses, arqueòloga i, sobretot, molt mentirosa. Ah, vale, m'estava assustant. Dic, que tan falsa he sigut jo. No, com li sentarà? Bueno, concursanta de la quinta temporada de Drag Race i autora del hit internacional La Bujía. Que vergonya. I si per així encara no sabeu qui és, hola ties, així està la grandíssima Ferran. I bueno, Ferran, contamos un poc com ve tot el tema de Ferran, la teua trajectòria, contamos un poc. Des del principi, mare. Des del principi, Però això és molt llarg. No, des d'on pugues. Des d'on vinc jo. O sigui, pues jo al final sóc un mariconet en accés a internet d'un poble molt menut, de la Ribera Alta, de Castelló. Me diuen Ferran perquè a ma mare li agradava molt Ferran i jo no vaig ser qui per canviar-me el nom. I no sé com ha acabat així, la veritat. Ha sigut com un efecte dominó de fer molta intrusió laboral. Fija tu. I has anat poquet a poquet. I poquet a poquet, sí. Ara faig intrusió de gènere també. Perquè, clar, no sóc una dona. Però així estic posada de mamella de peluca, fija tu. I no sé. Ai, és que com és que... Però no te preocupes. És que me posa sí, no, més o menys el teu projecte, ja mos l'has contat. I com vares descobrir el món drag? Pues no tinc molta noció, la veritat, de com... Jo, a veure, a mi Drag Race m'ha agradat sempre, tota la vida. Però jo sé que és de veres... RuPaul i tot. Sí, jo ho veia amb mon pare, a més. Ah, sí? Sí, a mon pare li encanta. A mon pare li encanta RuPaul. I a veure si mos ho pots dir, de qui és fan total ton pare? De Ferran. Ai, això... A mon pare li encanta l'actriz Royal, fíjate tu. Ah, sí? Li encanta, a ella les gracioses li agrada moltíssim, li agrada molt ella. Li agrada molt Sasha Velour, també li agrada molt jo, per suposat. I jo ho veia molt en ell. I jo després ahir... Jo no havia vist mai una travesti en la vida, que jo recorde. I jo després me'n vaig anar a viure a Nàpols uns anys i estiguent allí, que jo vaig fer allà les meves amigues, tal qual no sé què, mos va pegar una nit per anar a veure travestis, no sé què, no sé quantos. I jo les veia i deia, mira-les, que bé s'ho passen. Saps? I com Nàpols és una ciutat, no sé si has estat. Sí, he estat en Nàpols. És molt perillosa, és molt mal rotllera, és molt tal, i el tema LGBT està tot com muy... I jo les veia i deia, collons, en conforme ho tenen muntat així, encara tenen la xona d'eixir muntades, de tal, de qual, o sigui, és una cosa divina. I me va picar com molt a mi la cosa de dir, que valentes que són, que bé s'ho passen, que tal, i jo ja vaig començar a fer drag. I vaig dir, xica, vaig a muntar-me un dia. I això és el que t'ha donat tu com un poc l'espenta, no? Sí, o sigui, a mi ja el que és el món del maquillatge i maquillar i tot això ja m'agradava. En plan, jo ja jugava i tal. Però sí que és de veres que no... que mai m'havia pegat a mi per travestir-me. Claro, que no ho havies provat fins a que un dia... Però per desconeixement, o sigui, no per una altra cosa. I ja després jo vaig tornar, sí que és de veres que no vaig continuar fent res, l'any vaig tornar en 2018, i en 2020, quan mos tancaren el lockdown, jo ja vaig dir, xica, visca soles, estic avorrida, vaig afaitar-me, tinc una peluca ahí de fa 2 anys en un caixó. Vaig a veure tal, i vaig maquillar, i jo me mirava i deia, xica, mira la quimona. Que ara veig una foto, Mareixa, foto és un terror. Terrible. La podries haver dut i la gran pensar per jo si vull de poco se ho passa, si vull posar-ho per a ell, us dono tot el premi del món, però lletja, una no seria així, no, Anna. A veure, sí, molt lletja. I a partir d'ahir vas dir, xica, va, pues vaig a veure què passa. I poquet a poc pues més travestia en casa, no sé què, no sé quantos, i un dia me van donar l'oportunitat de pujar-me a un escenari, a un concurs, i vaig guanyar. I la cosa és que, sí, i quan guanyaves, un dels premis era com actuar una vegada al mes en aquest local, i ja després d'una vegada al mes va passar una vegada a la setmana, després vaig entrar a treballar de camarero, després duia jo les contractacions de les travestis, doncs poquet a poquet... Ja vares ampliar un poc. Vaig ampliar molt el cercle de penya que coneixia, perquè també duia com a gent de Madrid, gent de Barcelona, aleshores també fent com intercanvis. I ja va ser quan vaig començar a actuar en Madrid, en Barcelona. Clar, jo no portava ni un any fent drag. Entonces jo ja en un any ja havia actuat en les 3 ciutats principals d'ací,
ja havia treballat en Apunt, ja havia començat a fer teatres, o sigui, vaig tindre com un creixement molt ràpid, Sí, la veritat. un glow up a tope, no? I Sí, bueno, i ara no res. veiem esta peladilla de dalt Has avall vist? que t'has muntat bueno. així aposta per a Que nosaltres. no, que a més que he vingut súper senzilla, t'ho promet, que... Dona, pues vas a Vas tope a- de brillo, a tope de Te glitter. juro que és el més còmode que podia posar-me, t'ho promet, o sea, no estic mentint. Mare de Déu. I bueno, contamos un poc com... Bueno, perquè m'ha contat un pardalet, tinc que dir-ho, que eres arqueòloga també. Bueno, tens una faceta Ja. molt polivalent, A veure, no? la veritat és que tinc un currículum... Molt extens, no? Com compagines el món de l'arqueologia en el teu drag o com s'inspira una cosa de l'altra? Pues a mi és que l'arqueologia m'ha agradat sempre moltíssim i no sé per què, la veritat. En plan, no, jo veig una pedra i m'emocione, t'ho promet. Sí. Jo les veig i dic, mira que ventalla aquesta, com és possible? Si no tenien ni martells ni res. A mi me pareix curiós, en plan de los hitos, no? Los grandes hitos. total. I de sempre, des de xocotet, i vaig estudiar això, el que passa pues, que el que parlàvem abans, no? Un poc en la quarantena. Clar, tu pensa que jo estudié Història de l'Art, que és una carrera que jo faig única i exclusivament per fer arqueologia, i de repente quan aplega arqueologia mos tanquen en casa. Clar, jo una depressió. Hosti. Que perquè jo dia com agarra el pico i comença a picar, arriba el segon. O sea, en plan, Ja te veig jo, a pam, l'únic que pam, pam, trobes a a la les de baix. parets. Mare de Déu, jo estava loca. Clar, entonces va ser com un punt d'inflexió, no? Ese moment. No sé de quina manera com ho compagines. Sí que és de veres que de algo me servía, no sé si ser un travesti o si ser tremendo maricón, que de les últimes vegades que jo vaig excavar jo anava amb les ungles fetes. I això a mi per rascar un os me venia de puta mare. Hosti! Claro. Això és un facto total. Home, jo me llevava el guantet i dia, jo per què tinc que anar ara en el pinzellet i res? Jo, Com descobrim fòssils en les ungles Pues és fecals. una un xiquetera. Mare de Un 7 Déu. més 5 no vaig desenterrar jo ahí d'on era, calla? De la bastida de les Alcuses, en Moixent. Per favor, te fe mal. Això Això és massa. És l'ungleta pintada de taronja, me'n recordo. Ai, mare. Perquè a més va haver un moment que se me va pelar una i va caure damunt i dic, ui, això tinc que llevar-ho, perquè si no se van a pensar que em troba pintura. I així se torna loco el museu. I aquesta mateixa nit, quan vaig arribar a casa, em vaig tallar les ungles, me vaig passar la foto i vaig dir, jo no fer res. Jo no fes res, A mi que me així. dicen estar, jo ja vaig tindre prou que li vaig picar el cap sense voler i el xiquet estàs posat sense cap. Menos mal que el meu nom no el poso. Ai, i ho deixem així, no? Sí. I t'anava a dir, però, i l'arqueologia hem parlat un poc de tot i tal, però diries que inspira un poc el teu drac, l'arqueologia, o com? Pa Drag Race me va servir moltíssim. Sí? Fíjate tu, sí. Perquè al final eres un perfil com molt diferent, no? Perquè és que no té res que veure, és com si de repente eres camionero i després eres travesti també. Entonces, com que a ells els feia molta gràcia, estava un poc com el xiste fàcil també. La primera passarel·la vaig anar vestida d'arqueòloga, també. Ai, és veritat, En és la veritat. gabardina és està xula, veritat. va ser molt guai. Entonces, no sé si s'inspira directament, perquè la veritat és que són dues disciplines completament oposades, Sí, no? sí, I a sí. més l'arqueologia... Són antagòniques total. Sí, i l'arqueologia és una disciplina supermasculinitzada, veus? Hi ha moltes dones arqueòlogues també, però està com molt masculinitzat, com esta aura de hombre. Però a mi m'agrada, o sea, crec que me dona un punch, en plan de perfil De diferent. tindre un valor añadit, no? De Sí, tindre un sí, tal. jo crec que la diferència és graciosa. I volia jo fer-te ara una pregunta perquè parlem molt, ens divertim, ens encanta, no? Tot el que siga el mamarratxeo i Sí. tal, però sabem que un poc ser drag, ser travesti, ser tot, té una càrrega política enorme. Penses que com s'equilibra el mamarratxeo en un poc la càrrega política en els espectacles de reivindicació LGTBIQ+. Pues jo crec que és una cosa que se regula soles, la Sí, veritat. s'autoregula. Sí, però perquè al final el fet de que sigui una cosa política és una cosa intrínseca. En plan, tu no ho tries. O sea, ser més o menys mamarratxa, això sí que pots regular-ho tu. Això és teu. És veritat. Però pues, és com per desgràcia parlar valencià. O sea, el fet de parlar valencià és un acte polític perquè estem completament assetjades, no? I tant el drac com el parlar valencià són dues coses que jo no elegí fer. En plan, Ja, és jo que vaig és algo néixer valenciano innato teu, parlant no? i jo vaig néixer travesti. Hi ha gent que fa drag i hi ha gent que és drag. Jo sóc drag. O sigui, eres. jo estic segura de que he nascut La per teua això. essència. Jo estic segura, o sigui, jo no sabria fer altra cosa ara mateix, a mi m'encanta això. Entonces, bonico. com ho regules? Pues, pot ser com molt directa, pot ser molt explícita, o pot ser-ho menys. Jo crec que el simple fet d'aparèixer... Ja és una reivindicació. Sí, i a més quan eres una persona de que en el dia a dia te poden llegir com a tio, no més enllà de que pugues ser una persona no binària o una persona transgènere, el fet de dur este canvi de forma física
i fer-ho de forma super unapologètica, en plan de tu vas, ho fas, esto es mi realidad. No, l'altre dia ho parlava, no recordo en què ho parlava, que me preguntava, tu quan eixes al carrer travestida, notes que te miren més que quan vas sense travestir tu que eres un maricón con pluma i tal, quan no sé què? I li dia, tia, pues és que la veritat és que jo tinc tan assumit que això és el meu uniforme de Que sóc faena jo. i que sóc jo, que és com... És que no me dono compte. Perquè per mi això és super... Que després deixes i veus les mirades i te dones compte Ja. de que vius en una bambolla. Sí. Però jo ho tinc tan naturalitzat, Ja. però tan naturalitzat, i me pareix tan bonico, la veritat. No, i sobretot també el teu entorn que te pugues sentir tranquil·la, no? Un poc eixint al carrer, Clar. siguent com eres, i que forme com una segona pell, no? O com una pròpia pell teu. Sí. O sea, ixes i te sents un poc, no? I ara comentaves el tema del valencià, no? I a mi m'agradaria saber un poc com a travesti, com a drag valenciana que eres, t'han tancat moltes portes per parlar en la teua llengua? O sigui, vull dir, quan te n'apuges a un escenari no t'han deixat pujar sols per parlar valencià? Com ha sigut? Igual tan directe no, però sí comentaris te menges un muntó. Mira, en el bolo que te deia que vaig començar jo, que era un concurs que vaig guanyar, quan a Baixín, jo estava amb una altra companyera en pandèmia, que també és valencià, no parla, i me'n vaig anar a fer un bolo en ella. Ai, Sí. bueno, preparadíssima, Claro, hacía palma de Gandía A de tope. cap. Pues quan vaig a baixar, nosaltres dos, clar, i a mi per separat, a mi no m'importa pujar a un escenari i parlar castellà, jo actuo molt en Andalusia, per exemple, o en les Canàries, pues n'hi ha que regular un poquet. Sí que parle molt de valencià perquè a la gent li agrada i m'ho demana, però sí que n'hi ha com coses que òbviament en territoris no catalanoparlants pues, has de tal. És un poc més. Però ixe vol en concret fou així, fou en la Saidia. I quan baixaron les dos recorde que una persona mos diga, una travesti, a més, mos diga que bé que ho feu, a més ella parlava valencià, fixa tu, mos va dir que bé que ho feu, però com continueu parlant valencià no vos van a contratar en ningún puesto. Jódete, Drag Race Espanya, i tu tens la mateixa cara que fa 5 anys igual de lletja. Hola i punto. dilo. Y la cosa está que a partir de ahí, claro, nosaltres se quedaren con rayaes de dir, hòstia, esto és així, que també van fer com un treball d'investigació, en plan de no és possible que en Big 2021, Ja. que fou quan 2020, quan nosaltres pujarem als escenaris, no n'hi haguera ninguna travesti parlant valencià Vale. en actiu. Sí. I començarem a buscar, i era de veres. Érem les dues úniques que en aquest moment, en València, Sí. estaven fent, obviament, te'n vas a Barcelona, tal, sí que n'hi havia gent. I com investigàrem si n'hi havia pues, els precedents, pues, Rampova, pues, la Margot, tota aquesta gent, i ens donarem compte que potser des dels anys finals dels 90, principis dels 2000, no havia hagut una travesti que s'havera atrevit, i gasta la paraula atrevir, perquè n'hi havia que atrevir-se a parlar valencià, perquè si no, no te'n contractaven. I el que era la nostra debilitat, que era parlar valencià, de repente fou la nostra fortalesa, perquè gràcies a crear un lloc de treball que no existia, algo que el públic reclamava, el públic valenciano parlant que volia consumir cultura LGBT en valencià, de repente entrem a treballar a un setzer de comèdia en valencià, riures, gràcies a ser les úniques travestis en aquest moment que parlen valencià, vam anar a teatres, vam començar a fer gires per Catalunya, gires per València, aleshores algo que se suposava que a priori mos anava com a impedir moltíssim el treball, que sí que és de veres que mos l'ha impedit perquè mai hem pogut ser travestis a l'uso, mai hem pogut ser una travesti gogo de discoteca, una travesti de picadero, una travesti de Sí. desfeo, mai hem pogut ser elles, però hem pogut ser la travesti que ha compartit cartell en un festival en, jo què sé, pues en Xavi Sarrià, en Pupiles en aquesta època, o quan van començar, saps? O la travesti que ha estat en teatres, les travestis que ens han fet gires de poble, moltes places. Completament. Aleshores, per nosaltres això és molt enriquidor, també. Perquè al final, l'activisme, nosaltres hem tingut sempre clar que volíem ser activistes i que volíem dur la política per davant. I fer activisme en una discoteca on la gent apaga l'entrada i que ja sap el que va a veure, és molt fàcil, perquè aquesta gent el discurs ja el té. Completament. Però quan tu te'n vas a un poble de 40 habitants, on la mitja d'edat són 85 anys, dius, hòstia, així sí que comença l'activisme, perquè la gent te mira mal, però la gent se'n va a casa reflexionant, saps? Entonces això per nosaltres ha sigut molt enriquidor. Sí, i feu com un poc que la gent s'atrevisca a pensar, no? Que anar Clar. més un poc Sí. dels seus horitzons. I que a partir d'ahir també hi ha hagut moltes travestis noves que han començat a parlar valencià. Sí? Això està molt guai. Travestis que ja estaven i parlaven en castellà, que s'han animat a fer coses en valencià, o travestis que no havien començat a fer drag perquè volien fer-lo en valencià i pensaven que no era possible i de repente han començat a fer-lo. I també com és, o sigui, així estem parlant un poc a nivell més xicotet, més petit, no? Però quan arribares a Drag Race també va ser un poc disruptora, no? En el Sí. teu hola, ties, no? Com parlant valencià. I jo pense que això, el jurat, tant el jurat com les teues companyes,
ho han agraït, no? Sí. Que donaves com la teua essència, que donaves el teu ser, no? Al valencià, no? I molta part del públic, però també està l'altra cara de la moneda, que és el hate que te comes. Sí. Sí, i a més és que no ho entenc, però el perfil de persona que m'insultava per parlar valencià portava pantaló pitillo molt claret i nàutic sense calcetins. Pues- Aleshores, una persona que se vesteix així no és capaç de juzgar. Ja te ho ha No dit te tot. dice que me juzgues, amor, portes un polo Ralph Lauren obert. No, carinyo Ja meu. està. 2026, amor. I tal, però va ser molt guai, perquè a més en la meva temporada érem de 12, 6 catalanoparlants i 7 que sabien parlar català, perquè érem 5 valencianes, una catalana i Margarita Califata, que és de Córdoba, però va viure molts anys al Vendrell, província de Tarragona, Sí. i parla català. Aleshores, claro, yo estaba en plan de, quan el primer capítol, bueno, desde el primer momento era en majoria, però claro, en el primer capítol, quan se gana Nori, fue com, bueno, continuem sent en majoria les valencianoparlants, o sea, sí se parla valencià. Hòstia, és Les el que que no ho hi ha. entengueu sou vosaltres, apanyeu. Però és molt guai i les pareixia molt curiós també, i a mi me va parecer encara més curiós de ser de 5 temporades, són 5 anys, la primera persona en parlar valencià Sí. allí. I la primera persona en defendre una llengua oficial de forma activa, perquè sí que havien tingut a reines gallegues, Sí, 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 però sí, que no sí. havien entrat en el discurs. La veritat que va ser en aquest moment molt reivindicatiu tot. I parlant un poc de reivindicació, ara ens estàvem mirant i prestant atenció un poc, no? Que fa uns anys els logos de les empreses, no? Canviaven, Ja. drama. Els logos de les empreses canviaven l'1 de juny i en un temps cap així, Ja l'1 no de passa. juny ja no passa absolutament res que penses o... Pense que les úniques persones que poden fer-ho, que continuen fent-ho i que jo li permet que ho faci, és Estopa. Perquè Estopa, tots els junts, i Estopa, el 8M, fa, tu saps de lo que t'estic parlant, Sí, sí, no? sí, sí, sí. Graphic design is my passion. Me encanta Estopa, Tortet, que la hacen és del frame. El Morano és el que toca i la bandera no és la que toca. Però al ells ho Sune. fan. El Zame, del Baix Llobregat. El Zame, m'encanta. Tot el tema de les empreses és que és molt fort, perquè a més, ja no és que no s'ho canvien, és que ja no n'hi ha patrocinis. En plan, només existeixen ara mateix de marques de maquillatge, moltes d'elles, Cres Cosmetics, per exemple, que solia posar diners, va quebrar fa uns mesos, però n'hi ha algunes marques de maquillatge, de skincare, de coses així, pues que sí que saben que tenen un públic LGBT, però jo recordo fa 5 o 6 anys, quan el boom de la primera temporada de Drag Race, totes aquestes carrosses de l'Orgull de Madrid, de Absolut o de Repsol, o que continuen sent empreses dentro de lo que cabe ètiques, encara que no se posen la bandera, però que sí que és de veres de dir, hòstia, hauria d'anar a més, no? En plan, a mi me pare... Sí, no, total. Jo total. recorde quan jo vaig entrar a Drag Race, la quarta temporada encara no s'havia emitit. Es va començar a emitir quan nosaltres estàvem dins gravant. Nosaltres no sabíem ni que no anàvem a tindre Hotel de les Reines, ni que no anàvem a fer los bolazos que se feien antes, ni que, pues, ni que tot el tema dels orgulls aniria com a menys. I note sent una sensació com molt estranya i molt dolenta de que he arribat tard a algo. Però jo pense, com vas arribar, com és possible que has arribat tard a algo que ja que està passant, que hauria d'anar a més? D'anar a més, sí. En plan, és molt raro, en plan de dir... Me passa molt també, per exemple, en el govern del Botànic, que jo dic, fa uns anys, o sea, que jo vivia així, tot el que treballava, tota la feina que tenia, de repente, estos anys de fa un parell d'anys cap així, la contractació ha baixat un muntó, que dius, com és possible que anem a menys? Que no n'hi ha que en partides de diners destinades a activitats culturals de l'LGBT. Completament. És molt fort. I sobretot, ho parlàvem abans, i és un poc, no?, com a que era una moda, no? Com que ells ho prenen com si això fora una moda i que tot va en declive per això. Però és que jo estic segura de que nosaltres som una moda, i que de repente algun dia el drag farà fiu, i a la gent li deixarà d'interessar, perquè eixirà, jo què sé, forjado a fuego LGBT i de repente tota la gent voldrà ser metal·lúrgia. Saps el que te vull dir? I de repente les travetes se quedaran com ahí. Però completament. Sí. I què opines front als discursos d'odi que han tingut de violència? I el millor que podem fer és buscar aliats. Tu ens has contat un poc, però com t'has sentit en la teua família, no sé, ara és desconeixement, de família drag, o com t'has sentit d'arropat per els teus propers o per la societat en si? Jo, la veritat, és que tinc molta sort. O sigui, jo sempre que parlo, jo sempre ho deixo clar, jo parlo des del privilegi perquè he tingut una flor en el cul sempre d'haver estat acompanyat de penya que m'ha portat aixina, on jo he volgut. I de que al final les meves amigues
lluny de ser només les meves amigues de la meva xarxa de suport, també som com un centre comercial entre nosaltres, perquè la que no sap pentinar sap cosir, la que no sap cosir maquilla, la que no fa fotos, la que no les edita, la que no és DJ. Entonces, entre nosaltres som també com una xarxa econòmica de vinga, s'anem a fer créixer les unes a les altres. Pues quan jo vaig entrar a Drag Race, per exemple, pues érem 3 o 4 cosint, 2 pentinant, l'altre dissenyant, no sé què. Aleshores és que sempre he sentit com un sentiment de comunitat i de família, però de veritat, en plan de no... O sea, de veritat de no exagerar de quan algú parla de sa mare drag o de la família drag o coses així, jo no parlo des de l'exageració, són la meva família de veres, en plan de jo el Nadal el passen ells, els meus cumpleaños es passen ells, jo tinc un problema i es toquen ells, i jo la meva família de puta mare, de sang, els meus pares, la meva germana, molt bé, però sí que és de veres que viuen a 60 quilòmetres i jo tinc a 20 minuts a peu a les meves amigues i me passa alguna cosa, les tinc ahí. I és molt fort també. I és molt fort i molt trist també perquè al final aquestes xarxes se creen un poc des de les violències que s'han exercit. Que hem patit i que s'han exercit sobre nosaltres i també de forma històrica. En plan, al final, jo crec que el col·lectiu LGBT és un col·lectiu que en general té molta por a la soledat, a quedar-se soles i a envellir perquè no tinguem ningú tipus de referent de com és una persona LGBT en l'adultet, que no sigui una persona cascada por las drogas, las situaciones de los 80... Sí, o a lo millor la prostitució un poc... Sí, exacte, aleshores no tenim com estos referents de... Pues sí, de famílies, de nuclis familiars, de tal, i aleshores també pues, de forma inconscient crec que creem estos espais i aquestes xarxes, que jo molt agraïda, la veritat, perquè si no estaria morta, crec. No, dona! Ai, pues I encantadíssim que te tinguem així, però bueno, tu saps què tal. I a mi m'agradaria un poc que feres reflexió, no?, sobre una persona que et mira, et veig, et sent un poc reflectida en tu, no? Què li diries a una persona que vol començar en el drag o que es sent inspirada per tu? Que no comence. No, jo li dirà un role model, un algo, no? No comence. A veure, és que saps què passa? Que és el que comentàvem ara mateix al drag, per desgràcia, començar avui i intentar que sigui la teva professió és pràcticament impossible. Plan, has de tindre en compte que això ara mateixa va ser un hobby per tu. Perquè és que està superprecaritzat, està superpoc regulat. En València, ara mateix, a través que vivim única i exclusivament del drag, serem 2 o 3, o d'algo relacionat en el drag, digamos, coser, peinar, maquillar. Serem 2 o 3 o 4 com a molt. I molt poques estem professionalitzades, i per professionalitzades me referís que som autònomes, en plan que no estem treballant en bé, que no formem part d'una economia submergida. Aquesta també és una altra cosa. El col·lectiu LGBT somos economia submergida, en plan des dels dissenyadors fins als perruquers, a tot, ja no n'hi ha una regularització real. Aleshores, si algú vol començar per gust, perquè tal, perquè qual, el que ha de fer és que se la pelen los prejuicios a los que se tenga que enfrontar, això primer, però també després tindre molt clar que ara mateix a veure d'això és molt complicat i que la meva recomanació és, que és el que vaig fer jo, que tot el que guanyes del drag ho invertisques en el drag, no te quedes els diners, tu fes així, no? Conforme te'ls dones, i un vestit, i una peluca, i un corset, i un lo que sigui, i ves augmentant la qualitat. Quan augmentes la qualitat, pots demanar més diners, com més diners demanes més, pues la gent te tindrà més consideració per treballar en altres llocs i tal, però és una roda, és una roda. I heu tingut el bo que també heu tingut molta visibilitat en algunes, en el sentit de, en espais, i tu, per exemple, en Drag Race, diries que a lo millor ha anat a més... Sí, però jo la meva carrera ja la tenia feta d'antes. En plan, a mi Drag Race... Jo no m'havia presentat mai perquè jo sempre considero que a mi no m'ha fet falta per treballar. Lo que pasa que jo em vaig presentar perquè una amiga meva va estar en la quarta i me va dir, Ferran, presenta que és superdivertit, la niña del antro. Presenta tal, no sé què, jo, vinga, va, ja que no m'entra el xiste, pues me presente. Però jo anava en plan de... A viure l'experiència. Sí, a mon pare li feia molta il·lusió que anara també, jo vaig dir, bueno, entre mon pare i l'altre me convencerà. I me vaig apuntar i vaig dir, xica, pues mira, m'han agarrat, a veure manera jo què faig així dins. I m'ha vingut molt bé, m'ha donat un punts, perquè al final és el que te deia antes, jo sempre he treballat en valencià, aleshores jo en València treballat moltíssim, en Catalunya treballat moltíssim i tal, però de repente sí que se m'ha obert les portes de llocs molt guais, jo també tenia el prejudici molt posat, perquè jo, per exemple, en Andalusia tenia el prejudici posadíssim, i crec que és dels llocs més divertits i d'on més m'agrada anar a treballar. Que t'ha sorprès. Me sorprèn un muntó, m'encanta Andalusia, estic enamorat. No me mudaria allí perquè no m'entenen quan parlen i jo a ells, Perquè a veure qui dels dos parla pitjor. Entre jo que parle ràpid i no vocalice i ells que no vocalicen i parlen ràpid, no sabria dir-te. Pues bueno, Ferran, això ho deixem així, però bueno, mos veiem fora 50.000 vegades. Ja s'ha acabat.
Ja ho tenim així tot, ja ho tenim tot. Puta mare, que ràpid ha sigut. Què t'ha paregut? Però si se m'ha passat de tot volant. Però perquè Jo això m'ha ha sigut quedat- xerrada, Claro, ha sigut xerrada amigues. de casa i de Claro. tot. No? Però bueno, moltíssimes gràcies per vindre. I bueno, jo tinc que dir a tots que poca broma en Ferran. Mil Però bueno, gràcies. xiques, gràcies a vosaltres, de veritat. Adéu, ties.